Alzira ha celebrat el ple corresponent al mes de gener. En primer lloc, i moments abans d'iniciar-se la sessió, l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bàstidas, parlava sobre la moció que anava a tractar-se al voltant de les prospeccions petrolíferes a les costes valencianes. El rechazo que per part de l'Ajuntament d'Alzira vol fer-se davant de les prospeccions petrolíferes que el govern d'Espanya vol fer molt prop de les costes valencianes. N'hi ha que recordar que la Comunitat Valenciana té en el sector turisme una part important de la seva riquesa i que precisament la situació de crisi la que estem travessant, precisament el govern d'Espanya no ha tingut una molt bona idea. Jo crec que també és una cosa més en contra dels interessos dels valencians el que el govern d'Espanya ha decidit ja el que es facin aquest tipus de prospeccions petrolíferes molt proper de les nostres costes. La moció va tindre el suport dels 4 grups de l'Ajuntament d'Alzira. PSOE, Bloc, PSD i PP s'oposaven a aquestes extraccions. A l'àmbit de l'agricultura es presenta una altra moció sobre l'acord de la Unió Europea amb el Marroc, que segons va explicar el regidor Montalbà, tindrà unes conseqüències devastadores per al sector agrícola. La portaveu del Partit Popular, Txelo Martínez, recordava l'importància d'esta moció en fer la seva valoració davant les càmeres de Rivera Televisió. I jo sí que m'agradaria destacar la moció que ha presentat el regidor d'Agricultura en contra d'aquest acord que s'ha signat des d'Espanya, des del govern central en Marroc, que entrarà en vigor en el mes de juny i que això va abocar els nostres agricultors a la total ruïna. I jo crec que és molt important que nosaltres, des del plenari, com a portaveus de tots els agricultors d'Alzira, fem arribar la nostra protesta per a que això no sigui així. El grup socialista també va presentar diferents mocions, una d'elles sol·licitant a l'Ajuntament d'Alzira la signatura d'un conveni amb la Unió de Consumidors per el tema de la nova taxa de residus. En la moció que ha presentat el Partit Socialista sobre que l'Ajuntament firmarà un conveni en el que és l'Associació de Consumidors de la Comunitat Valenciana perquè se presente per part dels veïns que falten un contenciós administratiu en contra de la tassa de basura, com bé hem vist en el plenari, mos hicen en contestacions que no venen al cas. I la realitat, com bé li ha dit jo a la portaveu del Partit Popular, és que en Alzira estem pagant 2 vegades la basura, la tassa de basura. El tema de la taxa va tornar a obrir el debat polític al plenari. En presentar-se la moció, la regidora de Serveis Públics, Lola Ortega, va voler deixar clar en repetides ocasions que la taxa no està imposada pel Partit Popular, sinó que la imposa la Comunitat Econòmica Europea. Insisto en que Alzira es de las ciudades que menos pagan, muy por debajo de las poblaciones que está gobernando el PSOE. Y ustedes dicen que es una tasa injusta en los tiempos tan difíciles que corren. Bien, pues son los tiempos tan difíciles para la tasa como para la subida del 18% del IVA que todo españolito de a pie tiene que pagar cuando se va a comprar una barra de pan o cuando se va a comprar un cartón de leche. La regidora Lola Ortega i el regidor socialista Andújar protagonitzaren els capítols més pujats de to del ple. Així que vostè no faci més riure com fa riure algunes persones que venen així a riure de nosaltres o d'alguns de nosaltres i diga les coses com toca. I sigui un poc més seria i que això és un pleno, no és, com vam dir una vegada, un cortijo. En cuanto a mi forma de hablar, ni usted ni su partido va a ser capaz de cambiarlo. Ni usted ni su partido. Yo hablo como creo conveniente. Mientras no falte al respeto a nadie, cosa que no he hecho, ni lo haré porque no es mi forma de ser, cosa que todos no pueden decir lo mismo, hablaré como lo considero oportuno y si le molesta, lo siento en el alma, pero en fin, al fin y al cabo, usted defiende su postura y yo tengo que defender la mía. Per últim, des del Bloc feien una valoració negativa del plenari corresponent al mes de gener. I com heu pogut comprovar, ha sigut un plenari molt fluix. Pràcticament els punts que anaven a l'ordre del dia eren mocions del PSOE i del PP sobretot, però el que és expedients o projectes que afecten a la ciutat d'Alzira, molt poca cosa, pràcticament res. Això demostra que el govern actual d'Alzira no està preocupat en impulsar els projectes que té pendents, que són molts i són molt importants, sinó que pràcticament
ja està esperant les eleccions. El plenari celebrat a la Casa Consistorial d'Alzira arrencava a les 7 i arribava a la seva fi al voltant de les 8 de la nit. Les mocions foren, sens cap dubte, les protagonistes d'este plenari ordinari del mes de gener.